Bé, la meva relació amb la llengua catalana és la meva llengua materna, és la llengua amb la que m'he criat, amb la que he estudiat, la llengua amb la que escric sempre, sempre tots els llibres d'entrada els escric en català, després la traducció al castellà sovint la faig jo també, però a mi el que em surt, amb el que penso, amb el que somio és en català. Per tant, per mi és una relació totalment natural i fluida. Intento defensar-la sempre que puc, també perquè crec que les llengües són un patrimoni molt important que no ens podem deixar perdre, perquè no només és una llengua, sinó que és una manera de concebre el món i d'una mirada al món. Amb les altres llengües de l'Estat tinc relació amb el gallec, també, perquè la meva família política són gallecs, i quan anem allà doncs també intentem aprendre també d'aquesta llengua. I em feia il·lusió venir a Astúries per conèixer aquesta lluita que teniu també amb l'asturià, que em sembla bàsica, imprescindible, i no coneixia gaire que hi hagués tot aquest moviment de defensa de l'asturià i m'interessa moltíssim.